Els homes són de Mar i les dones de Venus. Però hi ha un punt enmig de la galàxia on es troben. Sabeu on és? A la sala Aquarel·la. Veniu a descobrir els secrets, els trucs, per ser feliços. Jo us ho ensenyaré tot. Els homes són de Mar i les dones de Venus. De vegades oblidem que els actors són persones, amb les seves virtuts i defectes, amb els seus problemes quotidians i les seves responsabilitats i obligacions. Recordem els seus personatges i els identifiquem tant que oblidem que no són qui representen i que per molta comèdia que facin, en sentit real, de fer una obra còmica, poden sentir-se angoixats o tristos, encara que no ho sembli. Precisament és això el que defineix un bon actor. Visqui el moment que visqui, en trepitjar un escenari, res més importa que encarnar-se en el seu personatge i durant el temps que duri la funció fer-nos arribar les vivències, sentiments i emocions de qui representa i no de qui és en realitat. Fa un mes i escaig vaig tenir l'ocasió de conèixer en Jordi Díaz i em vaig trobar una persona molt humana, rentant roba a la bugaderia, amb un pare ben simpàtic i atent i un gos, en Max, del qual se'n va fer el càrrec durant el confinament i van crear un vincle tan bonic que va esdevenir el seu amo per naturalesa. Vam tenir 2 trobades per realitzar aquesta entrevista que es podrien definir com destrobades. La primera vegada vam fer fotos però no entrevista. La segona no vam poder gravar vídeo i vam enregistrar àudio. Això sí, em quedo amb el bon gust d'haver-lo conegut en persona i del vermut que vam fer junts a la Rambla de Badalona. La seva fal·lera pel món de la interpretació ve des de petit. Ell volia ser pallasso. Mentre estudiava primària va participar a diverses obres de teatre amateur i recitava poemes i textos propis. Amb 5 anys va protagonitzar a l'Esplai Tornem-hi una obra dels germans Grimm, amb la que va gaudir tant que quan va veure els pares, tiets i tota la platea aplaudir, va tenir clar que era la seva vocació. Als 13 anys actuava en una companyia de teatre de Badalona. Als 16 es va decidir a organitzar uns tallers de teatre i poc després va formar una companyia. El seu primer treball professional va ser un espectacle infantil en què els actors representaven 5 o 6 personatges amb màscares i amb el que va fer més de 100 bolos. Sense arribar a cursar els estudis reglats teatrals i compaginant diferents feines, peixater durant 5 anys al negoci familiar, cuiner o cambrer, va anar fent camí com a actor a través d'agències, càstings i televisions locals. En Jordi Díaz va ser conegut popularment amb el paper del Fede al cor de la ciutat. Havia de ser una aparició puntual i va acabar per participar-hi durant 5 anys, fent evolucionar el personatge i deteriorant voluntàriament la seva imatge, creixent 16 quilos que acompanyaven el malestar psicològic de l'entranyable veí de Sant Andreu. Com a anècdota, destacar que l'any 2010 va rebre el premi T'he vist el més seductor, que ell considera que va ser en part pel caràcter seductor del Fede, però tots coincidirem que la seva mirada, presència física i humor picardiós ben segur també li van donar punts per guanyar. I la seva incursió a la literatura. Sabíeu que en Jordi té un llibre publicat amb Grup 62 que es diu Manual per lligar? No ve res més. Què hi dius? Ara vols que faci teatre? Hi ha un paper que et va molt bé. No fotis. I tu com a directora? De petit t'agradava. Però ara ja m'he fet un home. Això és el que tu et penses. Si comencem així foto el camp, eh? No, espera. Què en saps de la nena? Què de què? Et van tornar el regal, vas trucar, no hi era. La dona se'n va anar al Quebec i la va deixar amb els seus pares. I què penses fer? No res. Què vols que foti? No ho sé. El regal encara el tens, oi? Sí, encara el tinc. El guardaré per la campanya de Reis. I per què no li portes? Perquè tinc coses millors per fer. L'altre paper que el va catapultar va ser el de Carles Bueno, un dels 4 protagonistes del mètode Grohom, l'exitós text d'en Jordi Galceran basat en un curiós procés de selecció de personal. L'obra es va estrenar en 2003 i es va convertir en un fenomen social amb més de 2,5 milions d'espectadors, que va traspassar fronteres físiques, es va representar a Madrid, Mèxic, Caracas i Buenos Aires, i també va saltar de l'escenari a la televisió.
que hem de fer és actuar aquí. Ens estan valorant des de fora, segur que hi ha micròfons i ens estan sentint. Es deixa els candidats en una situació en què creuen que estan sols i s'observa com actuen. El que has de fer és no donar tantes voltes a les coses! I ara què? És el Barça. Aquest procés de selecció és de bojos. Perdó. Carles Bueno ha iniciat un tractament hormonal que ha de desembocar en una operació de canvi de sexe. Tu tens un problema! D'èxit en èxit, en Jordi Díaz va tornar al teatre després del tancament obligatori amb el monòleg Els homes són de Mart i les dones de Venus. Es tracta de la versió teatralitzada, escrita per en Paco Mir, del best-seller d'en John Gray, d'una novel·la que esdevé una guia de referència sobre el món de la parella. El text presenta les diferències i similituds entre els homes i les dones, com millora la seva comunicació i pretén ser un reflex de la realitat quotidiana de la vida compartida. A punt d'acabar-se ara la 8a temporada, que s'ubica a la Sala Aquarel·la després de l'estrena al Poliorama amb en Jordi Martínez, durant 2 temporades, i recalar a la desapareguda Sala Capitol amb en Jordi Díaz després de 5 més, en Jordi Díaz es posa a la pell per 6a vegada d'aquest eloqüent conferenciant. Una tornada plena de llàgrimes, tant de riures com d'emoció. I és que, com dèiem en començar, els actors són també persones. En Díaz va reestrenar-se a Blanes després del confinament i es va sentir tan desbordat per les emocions que va acabar demanant disculpes al públic en un mar de llàgrimes. Perquè som una parella i ens estimem i ens desitgem. Costa d'entrar aquí. Quan la relació ja s'ha consolidat, comencen a sorgir aquelles tonteries. Tonteries? Són tonteries, que no ens hauria de preocupar, no? Poso l'aigua al foc, faig allò dels nens, em depilo, recullo les joguines, em depilo, truco la Conxita, em depilo, faig la llista de la compra, em depilo, llegeixo el diari. Què? Em depilo, faig un sudoku, em poso una mascarilla. Humà per damunt de tot, l'actor badaloní ha compartit públicament les seves vivències amb la diabetis tipus 2 i de com va descobrir que patia aquesta malaltia mentre actuava al Capitol. Una malaltia que físicament no té un origen definit, però emocionalment en Díaz està convençut que prové de la mort sobtada de la seva mare per un ictus que el va provocar una ràbia i impotència que va desembocar en una depressió que només el permetia anar al teatre, fer l'espectacle i tornar a casa a tancar-se. En les seves pròpies paraules, podia ser molt divertit a l'escenari i estava fet una merda. Pocs ho van notar, perquè, també dèiem al principi, un actor de la mida d'en Jordi Díaz aparca el camerino als seus malestars i es vesteix implacable del personatge que representa. A la petita pantalla, en Jordi Díaz ha participat com a col·laborador a programes com El Club de TV3 o de 4 a 7 de Catalunya Ràdio. A més, l'hem pogut veure a les sèries Isabel, Laberint d'ombres, Los misterios de Laura o Maquina Baja, i a les pel·lícules Llaços trencats, Eva o La corona partida. Al teatre l'hem pogut veure pel davant i pel darrere, No et vesteixis per sopar o Losers, entre d'altres. Saps què m'agradaria, Freddy? Que per una vegada la meva vida fos com una pel·lícula, no? O sigui, que aparegués un tio espectacular, que em digués alguna cosa preciosa. Hola. Hola. La meva mare vol saber si recolliràs aquesta caca. La teva mare? Que n'és de guarra. Penses recollir aquesta merda o la deixaràs tot el dia aquí? I tu, on vas així, amb aquesta manera? Losers, de Marta Butxaca. Losers, Jordi, que es diu Losers, que ni si tu saps el títol ja em diràs, noi. Però si no ho sabrà dir ningú. Si en aquest país ningú parla anglès. Què vol dir Luters? Losers, senyora, losers, perdedors, vol dir perdedors. Ai, jo què voleu que us digui? La Butxaca sempre posa títols raros a les seves obres. Litus, Losers, la fixació amb les L's. I aquesta farà riure, no? Sí, dona, sí. Si això és una comèdia. Jo me'n vaig. Jo també. Bon dia, Jordi. Bon dia, Lorena. Fa qüestió de 5 anys vaig participar en l'organització del Comiata Soltera d'una de les meves millors amigues i vam organitzar una gincana per Barcelona que passava pel Teatre Capitol, on paràvem a veure l'obra Els homes són de Mart i les dones de Venus. Al llarg de l'espectacle, l'actor monologuista, en Jordi Díaz, assegut aquí al meu costat, preguntava al públic i se'n fotia o de segons quin espectador. A mi em va tocar una burla. Ah, sí? Sí!
Saps allò de la venjança és un plat que se serveix fred? Faig broma, o no? Ho anirem veient al llarg de l'entrevista. Comencem per aquí. Treballar amb el públic com a interlocutor és fàcil si tens un públic receptiu i predisposat a les bromes, però ben segur hi hauràs trobat alguna situació que seguint amb les frases fetes terra em passa'm, no? De tota mena, sí. La veritat és que sí, és que cada dia és una sorpresa amb el públic, t'hi pots trobar de tot. També condiciona molt també el dia. Vull dir, els actors sabem quan és el dia bo, sabem que el dissabte al nit és una bona funció, sabem que el diumenge a tarda és una funció una miqueta més pausadeta, perquè és les tardes, no sé. Està condicionat així, estem formats així d'alguna manera com a públic. És a dir, que depèn del dia i de com vinguis, la teva predisposició, doncs estàs més condicionat a veure un públic més entregat o no. Més també hi ha el típic públic que ve una mica obligat, vull dir que la dona l'arrossega o l'home l'arrossega, diguéssim, cap al teatre. Aquests també, bueno, jo m'ho trago perquè tu t'ho vols tragar, però de ganes no en tenen gaires, també els hi veus. Vull dir, jo tinc la sort o la desgràcia, en certa manera, amb aquest monòleg, que ara t'he d'aclarir una cosa, que m'has definit com a monologuista. Jo no sóc monologuista, jo sóc actor. Que ara m'hagi tocat fer un monòleg és una cosa, però jo de monòlegs d'aquests tipus Club de la Comèdia i tot això no n'he fet en la vida, ni és la meva ambició, diguéssim. Però aquest sí que és veritat que és un monòleg, però és un text teatral, és a dir que està adaptat a un llibre i que això es converteix en un monòleg perquè ho interpreta i t'ho explica un sol actor. Per això ho definirem com a monòleg, però no perquè l'actor que el faci, que soc jo, sigui monologuista. Llavors, amb el tema del públic passa això. Ara, en general, la gent acostuma a venir bastant predisposada, diguéssim, a passar-s'ho bé. I és una obra de sucre, és una obra dolça, és una obra que no té cap malícia de cap mena d'aquest tipus. L'única cosa que vol és, per això, fer-te passar una bona estona, i si pots reflexionar una mica, perquè també dic coses que pots fer, que pots pensar i reflexionar, doncs millor que millor. Segur que la Sala Aquarel·la serà també molt entranyable veure't, però jo i moltes persones trobarem a faltar, com comentàvem fa un moment, la màgia del Club Capitol, no? Tu com t'hi trobes com a actor? Mira, jo per mi la sala del Club Capitol, que ja n'he fet unes quantes temporades i n'he fet centenars de funcions amb aquest monòleg, concretament la sala 2, la sala de dalt del Capitol, per mi era la sala perfecta per a aquest espectacle. A més, com té aquesta situació així com romànica, no? És a dir, que tens el públic a davant, que el tens així com cap en alçada, a diferència de l'Aquarel·la, que el tens a baix, doncs per mi era genial en aquest aspecte. Bueno, la Sala Aquarel·la és una sala nova, és una sala que vol obrir les portes, diguéssim, a nous experiments, a noves sensacions teatrals, perquè allà és una obra condicionada principalment per fer teatre de music hall, de cabaret, de sopar, és a dir, en taules i tot preparat per això. I llavors, bueno, ha volgut fer una aposta, la Sala Aquarel·la en aquest sentit teatral, d'obrir les portes per fer altres tipus d'espectacles més de text o més, diguéssim, més de dramatúrgia, i bueno, i estem en ello. Jo ara m'acabo d'estrenar, m'estic condicionant a la sala, m'estic adaptant en ella i bueno, mica en mica suposo que ens anirem trobant millor. I sembla ser que la reposició d'obres més aviat còmiques s'està convertint en una tendència majoritària en aquests temps de pandèmia. Han tornat i ampliat temporades en produccions com l'Escape Room, Cobertura, El pare de la núvia, i el dia 30 d'abril vas tornar amb Els homes són de mar i Les dones de Venus. Creus que l'humor és la panacea contra la Covid o aquests moments de pandèmia? L'humor, la comèdia sempre ha sigut, diguéssim, la prioritat principal per l'espectador per anar a veure el teatre. Evidentment tenim espectadors de tot tipus i hi ha espectadors que de comèdies no li donis, que li agraden el drama, i de drama n'hi ha per donar i per vendre. En aquesta ciutat tenim una gran sort de tenir una gran oferta teatral, però jo crec que principalment la comèdia sempre és la virtut principal com a espectador que tu vols anar a gaudir, perquè el teatre, si et dona una mica la màgia aquesta, és anar a oblidar-te una miqueta dels teus problemes i anar a gaudir, disfrutar i anar a riure, no? I jo suposo que per això les comèdies són les principals, diguéssim, són els principals espectacles que més s'omplen i que més es van a veure, perquè la gent realment el que vol és anar a veure això, comèdia. I la reposició d'espectacles ens atorga seguretat en aquests temps tan incerts econòmicament per anar a veure o a repetir un espectacle? A veure, si ens hem d'agafar amb el temps que vivim actualment, amb el tema del Covid, això de fer les exposicions també ha passat sempre. Sempre s'han reposat obres de tota mena.
sobretot comèdies, i no comèdies, però sobretot comèdies. Llavors, és una garantia de, diguéssim, d'èxit? Bueno, si es fa una reposició d'una obra, en aquest cas de comèdia, vull dir, vol dir perquè anteriorment ha sigut un èxit. Llavors vas amb la garantia una miqueta de que ara la pots tornar a fer, no? Llavors per això es fa. També s'ha de dir una altra cosa, en temes de Covid, el que ens ha comportat culturalment i amb el tema de les restriccions ens ha portat, diguéssim, a un desgast econòmic tremendo. Això ha volgut dir que en certa manera hem limitat molt més els riscos. És a dir, projectes que segurament les productores teatrals deuen tenir guardats als calaixos per poder fer durant tot aquest any i mig que portem, segueixen en el calaix perquè econòmicament no les pots assumir. Llavors doncs aposta més per aquest tipus de reposicions o per més comèdia o per obres més limitades que no aportin, diguéssim, un desgast econòmic que ara no podríem fer. Parlem dels homes són de mar i les dones de Venus. Vinga. T'acompanyes de tòpics, clixés, creences populars i més per concloure en què tot el que diem de les dones no és només nostre ni tot el que se'n diu dels homes és només vostre. He fet un breu spoiler de l'espectacle. Si a més tenim present que l'adaptació d'en Paco Mir va arribar a Catalunya després de triomfar durant 7 anys a França, correcte, què més ens pots dir per engrescar a tothom a venir a veure l'espectacle? Mira, aquesta obra a mi quan me la van plantejar, quan em van proposar fer aquest monòleg, primer em va espantar una mica, no? Perquè m'hi veia fent un espectacle jo sol a l'escenari, cosa que encara no havia fet mai. Això per una banda. La segona cosa que m'hi trobo és que quan el llegeixo el text em veig amb la situació de que l'única forma que jo podria defendre aquest text, aquesta obra, és fent-ho des de la vessant de ser jo mateix. És a dir, que sigui el Jordi el que t'explica aquesta història. Llavors, per això el Jordi ja et proposa des del primer moment que comença l'espectacle, et proposa que és una persona que té la seva dona, que té la seva filla i que va tenir una experiència extraordinària que us volia explicar i que gràcies a la lectura d'aquest llibre famós que es va fer, que és el bestseller dels homes són de mar i les dones de Venus, doncs va aprendre moltíssim sobre el món de la parella. Vale? Això seria, diguéssim, el primer bloc per entendre el que a mi em va suposar motivar-me per fer aquest espectacle. Llavors, és cert, l'espectacle és un espectacle que no t'explica res que no sàpigues, ho saps tot, però quina està la gràcia? Que quan tu vas a veure l'espectacle, anem a suposar amb la teva parella, vull dir, quan tu entres en el món de la parella, del teu dia a dia, de les teves rutines, no saps per què, però desapareixen o te n'oblides una mica d'aquelles formes de fer o de ser que a tu no t'agraden o no t'agraden molt. Llavors, entres en el món de les prioritats de parella. És a dir, tu agafes una balança i dius, bueno, jo m'estimo aquesta persona. Si m'estimo aquesta persona, encara que tingui aquests contres, també té unes altres virtuts. Llavors, la teva balança es converteix en això. I llavors es converteix en un món de parella, diguéssim, anem a posar entre cometes rutinària, en què ja has acceptat i assumit, diguéssim, les condicions de la teva parella en el sentit de bones i dolentes, i com que l'amor prevaleix, tires endavant. Llavors te n'oblides una mica d'aquelles formes del dia a dia que tu vas fent, perquè com ja les has assumit, doncs ja les coneixes. Hi ha un dia que de cop decideixes anar amb la teva parella al teatre, et sentes al teatre, i hi ha un tio a l'escenari que t'està explicant com és el món de la parella. I de cop i volta allà descobreixes realment aquelles coses que n'havies oblidat o que d'alguna manera no havies sigut conscient fins al moment, i era precisament això. Era justament que t'estan explicant aquelles coses que tu realment ets. Llavors aquesta obra des del principi ja es va convertir en l'obra dels colzes, perquè en el primer moment ja que comences a explicar anècdotes o històries de com som uns i els altres, ja comences a veure els colzes volant per tota la platea dient, mira, hòstia, però si aquest ets tu, ostres, però si aquesta ho fas tu, això. És igual, encara que no siguis parella o siguin amics o el que sigui, t'hi sents identificat, perquè explico tanta quantitat de coses en l'espectacle que amb una cosa o altra t'hi sents identificat. Sigui per un amic, sigui per la teva parella, sigui per un familiar, sigui per el que sigui. Jo totalment d'acord, ja t'anava a dir, el fas tan teu que podries haver-lo escrit quasi tu mateix, no? Canviem d'obra i mencionem la cèlebre El mètode Grodholm. Mare meva, el que vas a tocar ara. Fa poquet que vaig parlar amb el Lluís Soler i em va dir que vau anar per celebrar les 1000 funcions. Això mateix, sí senyora. Deu ser l'espectacle que més has representat. Creuem els dits perquè aviat els homes són de mar i les dones de Venus puguin superar-les, fins i tot. Digue'm la veritat, no vas tenir impulsos de pujar a l'escenari veient el mètode Grodholm? Bueno, repeties des de la butaca el text? Vam tenir una experiència d'aquelles maques de debò, perquè
vaig estar, evidentment, amb el Soler, estàvem els dos sentats una coseta a l'altra i ja només apagar les llums i començar van donar la llum i ens vam agafar de les mans els dos perquè ja estàvem allà amb tensió emocional, no? I llavors, clar, comences a sentir el text, comences a sentir, clar, una obra que també s'ha de dir tot, Aquí la gràcia és que ens van convidar perquè celebràvem la funció número 1000, però és que nosaltres havíem fet 930. 930? Ah, 930. Casi nada, monada. I aquí està la gràcia. Però bueno, va estar molt bé que la tornessin a fer, perquè és una obra que jo penso que s'ha de convertir, perquè va ser un èxit del teatre català, crec que ha sigut el major èxit del teatre català, perquè va estar escrit per un actor, ha estat escrit per un dramaturg català. Això per una primera banda. I després perquè el que va repercutir, va ser un fenomen social i mundial meravellós, i tenir l'orgull de poder dir que jo he estrenat aquesta obra, diguéssim que vaig ser amb aquell grup, diguéssim, dels primers que la vam posar davant del públic, i veure la primera reacció que va haver-hi en aquella primera funció al T6, al Teatre Nacional, per nosaltres va ser orgàsmic. Llavors, clar, no teníem ni idea de que es convertiria en el que es va convertir. I bueno, van ser 4 temporades meravelloses, gairebé 1000 funcions que ara hem pogut tenir el plaer de poder-les complir, i realment el tema de saltar a l'escenari, doncs sí, home, hi havia aquella sensació de dir, ostres, poder tornar enrere i tornar a poder gaudir d'aquest espectacle. Per finalitzar, et desitjo de tot cor tant de públic com el que has tingut fins ara. De fet, a partir del 9 de maig sembla que ja no haurem de patir pel toc de queda i els espectadors que venim de fora de Barcelona estarem més tranquils, no? Què t'agrada més, la sessió de les 8 o de les 10? I en quina franja horària et sents tu més còmode? Bueno, s'ha de dir que aquesta obra es fa el divendres a les 8, el dissabte a 2:45, dissabte a les 8 i diumenge a les 6. Quina és la franja que més m'agrada? Jo diria més aviat quina és la franja que més funciona, que és la del dissabte a la nit, o el divendres a la nit. Les tardes estan molt bé també, però tenen un condicionant, que la gent també ve acabat de dinar, de fer la migdiada, venen, diguéssim, que encara els hi costa una miqueta adaptar-se i recollir-se una miqueta, és a dir, de posar-se en situació de que venen a l'espectacle. Llavors els hi costa més entrar-hi, però una vegada entren són igual d'agraïts. Però en certa manera, si jo em fas escollir una de les funcions que més m'agradi, et diria que les nocturnes. I a part dels homes, on més et podem veure, et podrem veure aviat, què has estat gravant, si podem saber una mica? Està rodant una sèrie que serà per TV3. Nova? És una sèrie nova, que és una producció del Terrat, i hasta aquí puedo leer. Porque no me dejan decir nada más. Però potser quan vagis a dir a l'entrevista ja es farà públic. La sèrie s'ha fet pública ja, és a dir, ja se sap quina sèrie s'està preparant. El que passa és que han donat un seguit d'actors que surten i uns altres que no. I jo estic en el grup de que no. M'estic estressant, Vale? Hola, disculpeu un moment, és que m'agafeu treballant, perquè sabeu què passa? Que avui estreno. Avui dimecres, 18 de gener, torno al Capitol, a la sala 2. Sí, amb els homes són de mar i les dones de Venus. Perdoneu-me, ja ho sabeu, o sigui que, per favor, torneu a venir a veure'm, o veniu els que no hàgiu vingut, perquè us ho passareu molt bé. Recomaneu-la, ja ho sabeu. Que no us ha arribat res aquest Nadal. Va, espavileu, jo vaig preparant la pissarra. Apa, adéu.